Estic fent un curs sobre retrats audiovisuals i ens han manat que fem un documentalet sobre un company de classe que no coneguem de res. Sols tenim 3 minuts, així que aniré bastant ràpid. A mi m'ha tocat Pepa Poquet. El primer que vaig pensar va ser en fer-li una entrevista, com les que faig a la tele sueca, però jo em tiré 30 minuts xerrant i així tot no em dóna temps de preguntar quasi res. Molt ràpid. Home, pues tu què creus? Però no s'entén, el que dic? No s'entén res? El primer que vaig pensar va ser en fer-li una entrevista, com les que faig jo en tele sueca, però em tiré 30 minuts xerrant amb la gent i així tot no em dóna temps de preguntar quasi res. Vols que em diga la veritat o vols que fas una ficció? Me dona igual. Orienta, dime algo. Jo me vull que me digues el teu nom, el cognom i l'edat. Si vols dir-me l'edat que tens i si no, te la inventes. Jo no tinc reparos. Vale. Carmen García i tinc 64 anys. Com podia sintetitzar aquestes entrevistes en 3 minuts? Ho veia difícil i avorrit. Vaja, com les meves entrevistes. Laura, te presentes voluntària per unes preguntes, no? Sí. Vale, mira, si tenim a la tele sueca, o la tele, Laura. Què tal, Yaya? Com estàs? Molt bé, i tu? Molt bé. I teniu feina ara? Sí, estic treballant ara en la tele, Estàs treballant? en la tele de Sueca. La tele de Sueca. Això és per la tele de Això és Sueca? per la tele de Sueca. El micròfon és perquè parles per la tele de Sueca. Mira. Després vaig pensar en fer una espècie de fals documental a material d'arxiu. Tinc moltes coses gravades en Super 8 i en 16 mil·límetres, no? Que a mi m'agrada molt el material analògic. I ara estic ensenyant-me a passar-lo a digital. Jo intento recuperar imatges antigues del meu poble en Super 8 i VHS per a guardar-les en la biblioteca. Amb el material que tinc pensava contar una vida fictícia amb una veu de locutora i tot, d'aixes que diferencien la B de la V baixa. Rotllo so. Pepa va néixer en 1955, durant el franquisme, en una família acomodada d'un poblet de la Safor. Son tío va ser el primer del poble en comprar-se una càmera de 16 mil·límetres. Així la podem veure el dia del seu bateig. A partir de l'afició de son tío, ella va decidir abandonar els estudis de medicina i comprar-se una càmera de Super 8. Això és mentida, eixa no és ella, eixa és Matia Enriqueta i l'home que estan de viatge per Canàries. Mentre decidia què feia, vaig posar el seu nom en Google i em sorprengué que té una plana web amb vídeos fets per ella i fins i tot ja li havien fet alguna que altra entrevista. En lugar de una ficción que juega con la realidad y con ese misterio, ¿no?, de la ficción. Pareix que en l'entrevista que jo li havia fet s'havia sincerat un poc, no era tot mentida. I de què treballaves? Treballava, al final vaig donar classes en Belles Arts. En la universitat? A la universitat. L'última idea que vaig tindre va ser buscar els meus amics que han estudiat Belles Arts per a que em parlen d'ella. Carmen, una cosa, tu has estudiat Belles Arts, no? Tu te sona una professora que diuen Pepa Poquet? Una dona que diuen Pepa Poquet, que ja estarà jubilar, no? No sé què donava classe de Belles Arts, en general, no sé. Pepa Poquet, te sona? Una professora de Belles Arts? Tu no has estudiat Belles Arts? En Altea. Vale. Pepa Poquet. ¿Te sona Pepa Poquet? Poquet de Poquiu. Poquet de Poquiu. Pepa Poquet, no? A veure si també s'ha inventat que era professora de Belles Arts. Carlos, ¿te sona una professora que diem Pepa Poquet? Sí, Pepa López Poquet? Pepa López Poquet és? I tu la tingueres? La tingueres com a professora? Sí. Te puc fer unes preguntes sobre ella? És per a un vídeo que estic fent. Com només tenia 3 minuts i crec que ja m'he passat, sols posaré un testimoni. Doncs com a professora me va aparèixer una de les professores més competents que he tingut, amb les classes superpreparades i donant-nos, dosificant-nos tot el contingut que ens volia transmetre superbé, no sé, mostrant-nos els autors en els que ella ha investigat per a també, que tracten el mateix tema que ella, no? o temes relacionats amb els que ella treballa. I després a mi, personalment, també, com en el màster en el que estem, són moltes persones d'Espanya i també hi ha gent de fora d'Espanya, doncs a voltes notava aquest accent de València, no? I que a mi també se me nota a voltes al parlar, i moltes voltes acabàvem parlant els dos en valencià a meitat de classe, independentment de que a voltes els altres companys no captaven el nostre discurs.